Hola, sóc en Juan Andrés Sesono i vaig a llegir el Salm 84. Que estimables són els teus estatges, Javé dels exèrcits. La meva ànima anhela i es desfà pels atris de Javé. El meu cor i la meva carn celebren el Déu vivent. L'ocell també ha trobat una casa, i l'oreneta un niu per ella, on posar els seus pollets. En els teus altars, Javé dels exèrcits, Rei meu i Déu meu. Feliços els qui habiten a casa teva, et lloen constantment. Feliç l'home que té la seva força en tu, en el seu cor té els camins ben aplanats. Travessant per la vall de Bacà, n'han fet una font, la primera pluja també ho cobreix amb benediccions. Aniran de força en força, cada un es presentarà davant Déu a Sió. Javé, Déu dels exèrcits, escolta la meva pregària. Para l'orella, Déu de Jacob. Escut nostre, mira, Déu, i fixa't a la faç del teu ungit, perquè un dia en els teus atris és millor que 1000 a fora. Prefereixo ser a llindar de la casa del meu Déu, que habitar en les tendes de la maldat, perquè Javé Déu és el nostre sol i escut. Javé dona gràcia i glòria, no refusa cap bé als qui caminen en integritat. Javé dels exèrcits, feliç l'home que confia en tu.